L'olivera de la Pau ja té uns quants anys. Abans veu que es feia amb una olivera natural. Això tenia sentit en el context en què es va crear, que va ser en el context de les protestes contra la guerra ja fa molts anys, però ens va semblar de fer un canvi i de fer l'arbre dels desitjos. I ens va semblar que des de l'àrea de comerç podríem fer un encàrrec als artesans del carrer de la Riera, que nosaltres vam dir simplement que volíem seguir posant un arbre a la plaça del Pes i que ells fessin volar la imaginació, que per això són artesans i artistes. Serà un arbre dels desitjos, que perquè també s'hi podrà penjar desitjos com sempre, per tant, des de l'Ajuntament l'única cosa que podem fer és donar-lo suport. En lloc de tornar-lo a la natura, que és el que es feia amb l'arbre quan era natural, intentarem buscar-li un lloc a la ciutat perquè durant l'any també es pugui ser visible.